Es trenca la bona ratxa de venda de vehicles aconseguida a Terrassa en els darrers mesos. Si bé fins al mes de juliol les xifres eren positives, el tradicional mes de les vacances ha marcat un punt d'inflexió a la compra de turismes, tot terrenys i motocicletes. Aquest mes d'agost s'han venut a Terrassa 122 turismes. Aquesta xifra representa una important davallada respecte al mes de juliol, quan es van vendre 252 cotxes a la ciutat. En el que portem d'any, els turismes venuts han estat 1.506, per sobre de les dades aconseguides en el mateix període de l'any passat, amb 1.240 cotxes venuts. Pel que fa als vehicles 4x4, al mes d'agost se n'han venut 28 a Terrassa, molt per sota de les 70 unitats venudes d'aquest tipus de vehicle al mes de juliol. Durant els primers 8 mesos d'aquest 2014, a la ciutat s'han venut 416 vehicles tot terreny, una xifra que supera amb escreix les vendes registrades el 2013, quan es va arribar als 253 4x4. I pel que fa a les motocicletes, durant l'agost els terrassencs n'han comprat 23, exactament les mateixes unitats que es van vendre el mateix mes de l'any passat, però per sota del mes de juliol, quan se'n van vendre 66. En l'acumulat anual, a Terrassa hi ha matriculades 343 motos davant les 335 que es van registrar durant el mateix període de l'any anterior. Terrassa ha acollit aquest dissabte l'últim gran assaig general de la concentració que es farà a Barcelona el proper 11 de setembre. Unes 5.000 persones, segons l'organització, han participat a aquesta manifestació al passeig Comte d'Ègara. Els assistents s'han agrupat de tal manera que han format una V baixa amb els colors de la senyera. Els Minyons i els Castellers de Terrassa també s'han sumat a la festa amb dos pilars. Un dels moments destacats de la jornada ha estat quan la campana de la llibertat ha repicat 300 vegades, recordant els 300 anys que han passat des de la pèrdua de les llibertats del 1714. L'acte ha comptat amb la presència de Lluís Llach, Pep Sala i Salvador Cardús, membre del Consell Assessor per la Transició Nacional. Jo crec que hem arribat al final del recorregut, del demostrar la voluntat, les ganes d'expressar pacífica i democràticament la nostra voluntat. Tenim al davant una consulta. Si hi hagués una gran desgràcia, jo crec que votarem, però si hi hagués una gran desgràcia que no la fes democràticament homologable, probablement ens forçarien a anar a unes eleccions anticipades, però tot això passarà necessàriament abans del proper 11 de setembre. L'inventor de la V-baixa, Víctor Cucurull, explica el per què des de l'Assemblea Nacional Catalana es van decantar per fer una manifestació d'aquestes característiques. Hem de fer una cosa que tingui políticament molt sentit i que tingui una lectura internacional que sigui molt evident, vull dir, molt clar. I aleshores estàvem donant toms, que si fem això, que si fem allò, llavors vaig dir, és que no hi ha un carrer prou gran a Catalunya com per contenir tota l'ànima catalana. I per tant no podem anar a fer un repte de dir ha de ser més llarg o ha de ser més... No, hem de fer un repte que sigui qualitatiu, el salt ha de ser qualitatiu. Per la diada, l'ANC ha convocat una concentració al Raval a les 10 del matí, on s'assignarà el compromís de les entitats locals per la celebració de la consulta. El punt final a la festa ha anat a càrrec de grups com Altercat o Pep Sala. Terrassa ha tornat a acollir el Samsam Festival, que aquest any ha arribat a la seva 8a edició. La ciutat ha viscut des de dijous fins dissabte a la nit 3 dies de música solidària. L'objectiu final, recaptar fons pel projecte d'Amics d'en Ferran, que treballa al barri de Samsam de Dakar, al Senegal. En aquesta nova edició han estat 17 els grups que hi han participat. Des del seu naixement han passat més de 60 formacions pels seus escenaris col·laborant en el projecte. Aquest dissabte el festival ha repetit, curiosament, l'emplaçament de la primera edició del 2007, al Poliesportiu de les Arenes. Des de fa 20 anys que fem projectes de sensibilització per enviar, recaptar diners per enviar a Dakar, a Samsam, un barri de Samsam, que és on tenim les escoles, juntament amb l'Ajuntament de Terrassa, que ha col·laborat sempre en els projectes de sensibilització i subvencions de projectes. Doncs tenim dues escoles, una a Tiaró i una altra a Samsam, i un centre femení. Des de fa 20 anys han passat més de 1.000 alumnes per a aquestes escoles i el que volen aquests concerts és recaptar diners per poder-lo enviar. Els concerts han estat presentats pel promotor musical David Travé i el 100% de la recaptació anirà destinat al projecte d'alfabetització de Samsam.
El municipal de Nou Barris no ha estat les darreres temporades un escenari favorable pels interessos del Terrassa, però aquest diumenge el conjunt de David Pirri ha rebut un dur correctiu al perdre per 4-0 en la tercera jornada de Lliga. Un punt de no possibles i, el que és pitjor, sense haver marcat encara cap gol. El malson per als agarencs ha començat al quart d'hora, quan Massip ha fet el primer pels barcelonins aprofitant una errada defensiva. El partit era pràcticament un atac i gol de la Muntanyesa i Josu ha fet el segon de cap, tot i que l'àrbitre l'ha anul·lat per fora de joc a instàncies del seu assistent. Abans del descans, però, ha arribat al 2-0 amb una excel·lent xilena d'Uri, a la que Ortega no hi ha pogut fer res. A la represa, el Terrassa ha avançat les seves línies, però el tercer gol de la Muntanyesa, amb una brillant definició de Josu en el minut 57, ha acabat en qualsevol opció dels agarencs. Diego ha pogut retallar distàncies en una acció en la que la defensa local ha tret la pilota en la mateixa línia de gol. Andrés ha fet el definitiu 4-0 aprofitant una bona centrada de Romano. Toca passar pàgina ràpidament perquè el Terrassa afronta una nova jornada aquest dimecres davant l'Ascó a l'Olímpic. La Unió de Futbol Base Javaquí Terrassa no ha començat a molt bon peu la segona temporada a la Divisió d'Honor Juvenil. En el debut de José Alcaraz a la banqueta, el seu equip ha perdut per 0-2 davant el Manacor, un rival que acaba de pujar de categoria. Tot i que els terrassencs han generat ocasions de gol en els 10 primers minuts, Pedro Luis s'ha hagut de lluir poc després en un mà a mà amb el davanter visitant Sergi. El Manacor cada vegada es trobava més còmode sobre el terreny de joc davant un Javac molt imprecís que a punt ha estat de quedar-se amb inferioritat numèrica per una pèrdua de pilota de Dan en la que Brunet ha fet caure Sant Andreu. La falta posterior llançada per Rubén ha anat al pal. Al final, però, el conjunt balear acaba marcant. En un córner, Toril ha fet el 0-1 en el minut 33. La defensa del Javac no ha estat tampoc molt encertada en la jugada del segon gol, que l'ha marcat Cabré en el darrer minut del primer temps. El 0-2 ha fet molt de mal als agarencs, incapaços de reaccionar en la segona meitat davant un Manacor que ha sabut defensar molt bé aquest avantatge. Cabrera ho ha intentat de falta. La resta d'ocasions locals han acabat amb la falta de punteria dels seus davanters o amb la intervenció del porter visitant Soto. 0-2 en casa, primera jornada. Salió el partido un poco no como esperamos, pero sí que si se nos complicaba el partido, se nos complicaba por acciones a balón parado, que lo hemos comentado, que es un equipo que lo trabaja muy bien. Nos hemos despistado en la primera gol a la jugada a balón parado y luego en el segundo gol pues un desajuste en la línea defensiva y Dan ha metido el 0-2 y bueno, luego la segunda parte pues muchas veces, por mucho que los quieras, los tienes ahí embotellados, pero bueno, no nos ha faltado profundidad y ser un poco más verticales y no lo hemos tenido hoy. Pero bueno, para eso estamos, primera jornada, quedan 29 jornadas por delante y iremos de menos a más seguro. El Javac visitarà la propera jornada l'Estàdium Casablanca de Saragossa. Ripoll ha estat la població que l'Esfèric Terrassa femení ha escollit per dur a terme la primera estada de pretemporada de la seva història. Una estada de 3 dies que inclourà un partit amistós contra el juvenil masculí de l'Hoquei Club Ripoll, en el marc de la presentació de tots els equips del Club Ripollès per la temporada 2014-2015. L'equip femení del Club Vallèsà presenta diverses novetats, com el nou entrenador i una plantilla renovada. L'objectiu del club és fer un bon paper a la Lliga, però sobretot classificar-se per la Copa de la Reina. La competició oficial arrencarà el mes de novembre. L'equip està força renovat, jo és la primera vegada que estic amb elles, però bueno, sí que és la veritat que el que intentarem és fer-ho el millor possible. Un dels objectius grans que jo crec que per nosaltres té que ser important també com a club i per intentar arrossegar una mica doncs, a la base i tal, seria intentar classificar-se especialment per la Copa de la Reina, que jo crec que és una cosa que faria molta il·lusió al club. I a la Lliga, doncs, òbviament, tirar el més amunt possible. Tot i disputar la màxima competició de l'hoquei patins femení, la plantilla de l'Esfèric destaca per la seva joventut. La majoria de jugadores tenen entre 20 i 21 anys. La 16a edició de la Mitja Marató de Terrassa ja escalfa motors. La prova no es disputa fins al 18 de gener de 2015, però aquest dissabte s'ha fet la foto oficial pel cartell. L'autor és el fotògraf terrassenc Jordi Canyameres i aquest és l'instant en què immortalitzava el moment que il·lustrarà el cartell de la prova. Canyameres ha volgut donar protagonisme a persones del carrer i ha simulat una cursa on forners, pintors, paletes, bombers o infermers hi han tingut cabuda, entre molts d'altres. L'escenari escollit ha estat davant del camp de futbol de Can Boada.
fer una cursa fictícia amb ciutadans, amb persones del carrer, corrent. Tots correm normalment cada dia, no?, per anar a buscar el bus que se'ns escapa, pels nens a l'escola que fan tard, o perquè s'escapa el tren, o perquè tinc una cita i arribo tard, no? Llavors he volgut buscar personatges habituals, que trobem habitualment pel carrer, posar-los tots junts i simular una cursa, d'alguna manera convidant a la ciutadania a que participi a la mitja marató. El cartell de la mitja marató no es descobrirà fins a finals de setembre o principis de novembre, com ja sol ser habitual. La fotògrafa terrassenca Joana Viernés ha inaugurat la primera exposició individual aquest dissabte a la Sala Montconill, El rostre, l'instant i el lloc. Viernés, nascuda el 1935, és pionera del fotoperiodisme. La proposta expositiva aplega més de 70 fotografies en blanc i negre, la gran majoria de les quals publicades al setmanari Porqué, a les revistes Ondes i Semana i als diaris Pueblo i ABC, i algunes d'elles són inèdites. En els parlaments, Viernés s'ha mostrat emocionada i molt agraïda a Terrassa i ha avançat que la família cedirà tot l'arxiu fotogràfic del seu pare a la ciutat. Molt contenta perquè estic a la meva ciutat, ciutat que sempre he estimat i hagi estat al punt del món que hagi estat. Quan m'han preguntat d'on era, sempre deia de Terrassa. Jo em vaig fer mereixedora de la confiança de la gent. Jo quan una foto no es podia donar, jo no la donava, entens? I la gent ho sabia, tant els artistes com polítics com qui fos. Menys el Franco, que aquest em tenia sense cuidado i aquí està penjat. M'entens? Però els altres, quan jo deia no pateixis que aquesta foto no la dono, no la donava. L'alcalde Jordi Ballart ha valorat molt positivament el fet que l'autora hagi cedit el fons del seu pare i ha destacat la generositat de Viernés. És una gran fotoperiodista, jo diria que és de les millors que ha donat la història de la fotografia a la segona meitat del segle XX i, per tant, també com a terrassenca, com a catalana, penso que la ciutat estava en deute amb ella i, per tant, doncs, era molt necessari doncs, poder fer aquesta exposició, que la ciutadania conegui aquesta gran artista i, sobretot, doncs, és un acte no, també de reconciliació amb moltes dones no, en el nostre país doncs, que de forma anònima, de forma discreta, han fet molt doncs, per diversos àmbits. L'exposició es pot visitar des d'aquest mateix dissabte fins al dia 2 de novembre a la Sala Montconill. Les diferents Catalunyes que coexisteixen. Aquest és el fil conductor i l'element denominador de l'exposició de Ferran Boneri presentada aquest dissabte, Les quatre barres. L'autor utilitza precisament les quatre barres de la senyera, col·locant-les d'una manera o d'una altra i utilitzant diferents tècniques per transmetre la diversitat de Catalunya. Entre les obres s'especula amb l'escenari d'una Catalunya independent o repassa moments com la Via Catalana del 2013. L'exposició s'emmarca dins el programa de suport als creadors locals de l'Ajuntament de Terrassa, Art Terrassa. Tot va sorgir una mica d'aquesta inquietud, d'aquest moment històric, polític, social que està passant a Catalunya. Com a espectador de la situació, i tret d'aquesta part creativa d'expressar-ho mitjançant d'una forma molt esquemàtica, un tant minimalista i molt directa, doncs mitjançant les nostres quatre barres com a símbol, doncs i reflexant les diferents Catalunyes o maneres, la pluralitat que existeix en el nostre país. No? L'exposició es podrà visitar fins al dia 11 d'octubre a la Casa Soler i Palet. Els Minyons de Terrassa han portat la gamma extra a la diada de la Festa Major de Sabadell. Els Malves han marxat de la ciutat veïna signant una molt bona actuació. En la primera ronda, els Minyons han plantat un 2-9 amb folre i manilles molt treballat que han descarregat sense gaires complicacions. Ja a la segona, els Malves només han pogut carregar el 4-9 amb folre, ja que quan s'estava descarregant, el castell ha caigut. Lluny de desmotivar-se, els Minyons s'han refet i han descarregat a la tercera ronda un 3-9 amb folre i han acabat l'actuació amb un pilar de 5. Tot i la bona jornada, el cap de colla Guillem Comas marxa amb gust agradols de Sabadell. El balanç és positiu, hem fet una grandíssima actuació, ens ha quedat un petit regust agradols per la caiguda del 4, però bueno, hem tornat a fer un 2-9 amb folre i manilles, que feia un munt d'anys que no fèiem aquí a Sabadell, o sigui que bueno, podem estar contents i deixar això del 4-9 amb anècdota i bueno, mirar endavant i molta confiança amb la colla. El 4 ha sigut un castell que se'ns ha obert una miqueta de baix, hem anat treballant fins que ja no s'ha pogut més i bueno, ens ha caigut, però bueno, seguir treballant i un castell amb molta confiança i això penso que és una anècdota que s'ha de quedar aquí i ja està.
Els Minyons han compartit plaça amb els capgrossos de Mataró, que han descarregat un 2 de 8 en folre, un 4 de 9 en folre i un 7 de 8. Els Castells de Barcelona, que han plantat un 5 de 8, han intentat un 3 de 9 en folre i han descarregat un 3 de 8. I els anfitrions, els Castellers de Sabadell, que han fet un 5 de 8, un 2 de 8 en folre i un 3 de 9 en folre. L'actor Pep Ferrer ha estat el protagonista aquest divendres a la tarda de l'espectacle que han acollit el Mercat de Sant Pere i el Mercat de la Independència. Sota el títol de Aquesta melodia està d'oferta, cançons per un mercat modernista, Pep Ferrer i cinc músics del camaleònic col·lectiu Brossa han aplegat un públic curiós i atent als sons musicals que s'han pogut escoltar. La proposta ha contemplat una vetllada dinàmica i sorprenent. Un passeig per dos mercats emblemàtics de Terrassa a ritme de les melodies populars de principis de segle XX i d'algunes de les músiques que acompanyaven l'exercici de compra i venda de l'època modernista. Els mateixos organitzadors ja havien anunciat que es tractava d'un concert que seria com els productes de mercat, frescos, bons i de proximitat. L'activitat formava part del 7è cicle Sons del Temps i ha comptat amb la col·laboració del Mercat de la Independència i del Mercat de Sant Pere.